La discoteca Rockefeller de Cala Major ha estat aquesta matinada l'escenari d'una brella en la qual s'han vist implicades una vintena de persones. La policia local de Palma i el grup d'actuació preventiva han dissolt els joves que utilitzaren ampolles rompudes com a arma. Fins al lloc del fet s'hi ha desplaçat una ambulància per atendre els ferits. En total, la policia local ha detingut 3 persones. Per altra banda, un jove ha resultat ferit aquesta matinada després de ser apunyalat al carrer Miquel Marquès de Palma. L'home, després de ser atès pels serveis d'emergència, l'han traslladat a l'Hospital de Sant Llàtzer. Ja l'han donat d'alta. De moment, es desconeixen les circumstàncies que provocaren els fets.